Hola, bona tarda. L'any 2019 vaig publicar el llibre Cervantes, Cervera o Cervell, les seves identitats, que és aquest. En el transcurs dels estudis dels textos de Cervantes vaig concluir que no es pot prescindir per a conèixer la seva obra d'un Quixot que no és de Cervantes, que és el Quixot d'Avellaneda. Pel nom ja sabem que és un narrador i no l'autor, i només és un pseudònim d'un personatge molt conegut, que és el rector de Vallfogona. Bé, Cervantes i el rector van establir una relació de confrontació personal, ideològica i estilística que va durar fins i tot més enllà de la mort de tots dos. Aquest nou llibre destapa els pseudònims del rector de Vallfogona. És aquest. La quantitat ingesta del treball que va fer el rector ha fet necessari que fem 2 volums per mostrar tots els pseudònims i tots els narradors que s'amaguen sota el seu nom. Aquest és el primer volum, més endavant sortirà el segon. Això també ens obre una perspectiva nova del segle d'or castellà, que es desplaçaria a Barcelona, on trobaríem els 2 personatges, en Cervera, Rafael Cervera, i el rector de Vallfogona, que es coneixerien personalment, i això explicaria moltes de les seves disputes, ja que, com hem dit, serien també disputes personals. Tenim aquí un nou camp d'experimentació literari molt interessant, que dona moltes respostes a preguntes que s'han fet molts crítics sobre per què coneixia un l'obra de l'altre i per què aquesta animositat entre en Cervantes, a l'Avellaneda, Úbeda. Totes aquestes respostes estan en aquests 2 llibres i els 2 que sortiran més endavant. Gràcies per l'atenció.